Perpetuencs i perpetuencs, s'acaba el mes de juliol i donem inici al període de vacances. Vacances més que merescudes. Tant si us quedeu a la ciutat com si marxeu fora, sigueu feliços, descanseu i carregueu d'energia per tal de retrobar-nos a la nostra festa major. Festa major de Santa Perpètua, que hem preparat amb molta il·lusió perquè sigui el retrobament de familiars, amistats, veïns i veïnes. Molt bon estiu a tothom, ens veiem al setembre.